com sonen, aquestes campanetes. Diuen que els lleopards són uns animals solitaris. De fet, el mascle i la femella només s'ajunten en els moments d'aparellament una volta a l'any. En canvi, la família que viu al bioparc no respon a aquests paràmetres de comportament. Sílvia ha vist que els pares i els cadells són inseparables. Mig any acaben de complir estos cadells. Són mascle i femella i creixen forts i sans amb les cures i atencions dels cuidadors del bioparc i al costat d'Inés i Negombo, els pares. Negombo es un mascle particular. Es massa cariñós, ¿no? Sí, cuida mucho a su hembra y es muy cariñoso con los cachorros y con su supuesta esposa. Pero eso no es habitual en la seva especie. No, son animales que viven la mayor parte de su vida solitariamente. Solo se unen a la hora de copular y criar. Fins i tot podem veure com competència directa a un cadell mascle. Sí, sobre todo si no es de su sangre, porque ellos enseguida lo huelen y podrían llegar a agredirle o matarlos. Eso Negombo no ho faria mai. No lo va a hacer, eso Negombo. No, porque respeta mucho a Inés y Inés ya se encarga de que no se pase con sus crías. O sea, que a casa dels lleopards els pantalons els porta Inés. Correcto, sí. En todo momento. Són una família model, tot i que passen les nits separats. La mare amb les cries, el pare a la gàbia del costat. Qué tranquil está Negombo ahora. Me imagino que es que ha pasado muy buena nit, pero Marlús, a ver, no se quieren tanto, ¿por qué duermen separados? Porque por la comida, por la noche se pelean y para que cada uno come su cena adecuada, su comida del día que tiene que comer, tiene que estar separados. Ara bé, l'endemà, així es diuen bon dia. Estan contents, els felins més enamorats del zoo tenen per davant tot un dia. ¿Y cómo explicas este comportamiento tan particular de Negombo? ¿Por qué es tan cariñoso? Yo creo que es debido a una buena unión entre el macho y la hembra que se hizo en el zoológico, pues a un largo tiempo, un proceso oliéndose, viéndose, luego interactuando, se van tocando. ¿Y busca més, Inés o Negombo? Inés busca més a Negombo. És un comportament normal dels felins. Els felins, sempre la femella, quan està a punt per aparellar-se, és quan fa carinyets i fa totes aquestes coses. S'insinua a un mascle atractiu a qui li agrada fer-se l'interessant. Mentre es pren el sol, Inés s'acosta, però els menús de la família estan a la white. Algo habrá que hacer, Marlús, porque yo creo que necesitan un poquito más de intimidad. Las crías no los dejan respirar. Sí, es de verdad. Como una pareja humana, cuando tiene niños, vas a acabar mucho más tiempo con los niños que que antes. ¡Negombo! Per fi reacciona Negombo, que està tot el matí ahí, quietet al sol, l'aperitiu de migdia. Cor de cavall. Cor de cavall? Només una picaeta, perquè les menjades fortes les fan a primera hora del matí i per la nit. Si no volen perdre's aquest espectacle d'amor felí, la família de Negombo els espera al bioparc. Preciosos de lluny, perquè de prop impressionen. Els presentem ara uns esportistes que encarnen a la perfecció